La seva mort ens ha servit per dir prou i plantar-nos, per manifestar-nos i per veure la desprotecció que tenim els ciclistes i de la vergonya de justícia que tenim. Segons el jutge del cas, matar una persona anant begut i deixant-la abandonada a la cuneta significa que el dia següent estàs en llibertat. Per fer-vos una idea, aquest personatge estava en llibertat abans de nosaltres poder acomiadar a la nostra tina. Homicidi, o sigui, el fet de que una persona vagi conduint en situació de begut o en situació de drogat no ha d'eximir de la responsabilitat d'aquesta persona. O sigui, l'ha d'inclús incrementar la seva culpabilitat. Això és una cosa en la que s'està lluitant ja fa temps. Però a més, i això ja es va legislar, si no hi ha socor, si no hi ha ajuda, un cop ha ocorregut l'accident, això encara ho fa més manifest, o sigui, encara l'homicidi queda molt més justificat. O sigui, és conscient aquella persona que ha atropellat algú, és conscient que la por l'ha deixat malmesa, és conscient que si no és atès aquella persona pot morir, com és el cas que ens ocupa aquí, perquè va morir a l'hospital, per tant, el desatendre en aquests casos és un homicidi clar i flagrant.